dia 13 de març a les 7 a Can Pellegrí. I el que esteu convidats... Doncs el manifest nosaltres sempre el fem propi perquè ens sembla que és molt important que reflexi la realitat del poble, no? Llavors sempre hi ha com una mica de part històrica on parlem d'on ve, no?, aquest 8 de març, perquè reivindiquem aquest 8 de març, però també afegim una realitat de la Llagosta. Llavors una d'aquestes realitats aquest any és el 15è aniversari del CIR, que com ja sabeu és el Centre d'Informació i Recerca de les Dones. Portem 15 anys, som pioners a la comarca, fins i tot bueno, va ser un servei que va començar, tot i no ser obligatori als ajuntaments, però des de l'Ajuntament de la Llagosta sempre han tingut la voluntat d'ajudar les dones. Doncs nosaltres veiem el 8 de març com una celebració i com una reivindicació. Nosaltres veiem la celebració de que som dones, del que hem aconseguit i de la nostra feminitat i de la nostra individualitat, però a la vegada també per nosaltres és un dia molt reivindicatiu perquè entenem que hi ha molta feina que s'ha de fer encara i que cada dia des de l'Ajuntament treballem per fer-la de manera transversal. Llavors seguirem lluitant no només el 8 de març, sinó tots els dies de l'any. La veritat és que no coneixia gaire la nit de les dones, vaig buscar una mica d'informació, vaig preguntar a la biblioteca i em van passar uns vídeos, vaig veure un vídeo d'una edició anterior i em vaig fer una mica una idea i vaig decidir que era com un viatge, el viatge de les dones cap a una igualtat real, cap a un món millor, i vaig dir doncs que el relat sigui això, un viatge, no? Que passi per l'arc i que cada cop que passi per l'arc detecti aquelles cosetes que de vegades no són tan evidents, no? Aquells masclismes que venen en l'educació tradicional i que hem d'anar corregint, i que cada cop que una persona passés, una dona, doncs anés deixant una càrrega i al final doncs pogués entrar a la festa de les dones doncs sense aquest pes i sense aquest llast que de vegades portem sense ser conscients del tot.